És l'hora de plegar banderes, de recordar els moments viscuts i d'encetar una nova etapa. L'Assemblea Nacional Catalana fa campanya a favor del sí al referèndum amb un anunci publicat aquesta setmana. Ho fa esborrant els símbols que reclamaven la independència de Catalunya gràcies a la celebració de la consulta i la victòria del sí. El camí que s'ha fet és un camí que pot semblar llarg, però al final doncs, són 7 anys que han estat molt intensos, però són 7 anys, i que ha participat tantíssima gent doncs, des de casa seva, des de les assemblees, des del carrer, que és una manera de donar-los gràcies i de posar doncs, potser punt i final, esperem que el referèndum sigui el punt i final a aquest activisme de carrer i que comenci aviat doncs, ja la feina institucional per construir la República Catalana. Tot i les advertències de l'Estat per impedir qualsevol referència al referèndum, l'ANC manté la campanya pública. Hola, llibertat. Hola, futur. Hola, País Nou. Hola, República.